siguin de més del 50%, i no només que siguin 703, sinó les casuístiques són molt determinades, i la distribució d'aquestes casuístiques és la que també us mostrem així. N'hi ha 24 centres que estan íntegrament en barracons, en els que els xiquets no estudien d'una altra manera, no tenen una altra instal·lació que no siga un barracó, però no només això, sinó que n'hi ha 69 centres que necessiten una reforma, una ampliació o una reforma que segons les necessitats d'escolarització hauríem tindre ja aquests centres fets i no estan fets, i a més n'hi ha 139 que parcialment tenen barracons, és a dir, que no són íntegrament en barracons, però que tenen algun barracó en el que els xiquets i xiquetes van a l'aula, els que els xiquets i xiquetes estudien en aquest barracó. Per tant, hi ha 139 en aquesta casuística, i la resta, que són aquest gruix de necessitats puntuals. Estem parlant de 463 que tenen necessitats puntuals, com podrien ser les reformes d'uns banys o l'adequació de les finestres o de l'adequació d'algunes aules. És a dir, no és una reforma integral, però sí que necessita una actuació puntual per tal de que estiga en el màxim nivell de qualitat, que és el que els nostres xiquets i xiquetes necessiten. És a dir, d'aquells que hem dit que o necessitem directament per a eliminar els barracons o per a construir un nou centre en aquells que estan completament degradats i no tenen les condicions adequades, dels quals 7.080 estan afectats directament perquè van a escoles o instituts íntegrament en barracons, 7.080, i 30.000, al voltant de 30.298 que estan en centres antics, aquells que hauríem reformar o construir de nou. A més, n'hi ha 13.549 alumnes que estan parcialment en barracons, aquelles que havíem dit que no són íntegres però que tenen barracons, i per tant els xiquets estan estudiant dins de les seues aules en barracons. I 7.000 alumnes a la província de València que estan afectats directament, dels quals uns 20.996 aproximadament, vora 21.000 necessiten nova construcció, necessiten que fem una actuació potent, important en els seus centres educatius, i els que estan afectats per barracons directament. Això, com deia, un informe que destapava o que tornava a posar damunt la taula la vergonya de tindre tancats els xiquets i xiquetes en infraestructures completament nefastes, i aquest descontrol, aquesta vergonya, aquestes promeses incomplides que ens hem trobat i que ara es poden traduir en xifres concretes, en persones que afecten al seu desenvolupament, a la seva educació del dia a dia, és el que ens ha portat a fer un pas més, i dir, això s'ha acabat. S'ha acabat aquesta època en la que els governants anaven i prometien per damunt de les seves possibilitats. S'ha acabat que se'ls diga mentides a les comunitats educatives. S'ha acabat que no hi hagi una planificació educativa com toca. I per això nosaltres hem dit que passem ja de les promeses al compromís, és a dir, de prometre a comprometre's. I per tant, el que nosaltres fem és presentar avui aquest mapa d'infraestructures educatives. Quina és la nostra prioritat i quins són els criteris que hem seguit? Hem seguit aquests 3 criteris per tal de fer el mapa de les infraestructures. El primer, l'honestedat. No podem seguir, com deia, en les mentides de l'anterior govern, en el que ens hem trobat en centres concrets, molts d'ells han tingut la seva traslladació mediàtica i molts de vosaltres els coneixereu, que se'ls havia promès que començarien ja a construir, no estaven ni els planos fets, per exemple, o l'opacitat davant de les infraestructures educatives, davant de les dades. Vosaltres mateixos ara tindreu el mapa d'infraestructures que nosaltres hem treballat i tota la ciutadania podrà consultar per què n'hi ha uns centres que són més prioritaris que uns altres, amb uns criteris clars, objectius i compartits per a tot el món. I per tant serà la honestedat el que estarà per damunt de tot. I no només això, sinó que estarà planificat, hi haurà una planificació. Davant de què? Davant del clientelisme del Partit Popular. Nosaltres planifiquem segons les necessitats d'escolarització i no ho fem, no construïm un centre o no diem que anem a construir un centre en funció de la nostra necessitat clientelar de fer més en un ajuntament o més en un altre per a obtindre més o menys vots. El que cal és que els xiquets i xiquetes valencians i valencianes visquen on visquen, tinguen infraestructures dignes i, per tant, es seguisquen uns criteris clars de planificació educativa, de necessitats educatives i no de clientelisme polític com el que tenia el Partit Popular. I ficar alcaldes, tant el secretari autonòmic com jo mateix, per a recollir la informació dels municipis i anar més enllà. No ens quedem només en els que ens hem reunit, sinó que els hem demanat a tots els municipis del País Valencià que ens digueren quines necessitats d'infraestructures educatives tenien. I, per tant, hem recopilat
totes les necessitats que ells ens demandaven. I aquestes necessitats les hem cotejat també en el servei de planificació educativa i, per tant, hem determinat de quins d'aquests centres que se'ns demanen són realment necessaris i, per tant, tenen la màxima prioritat per tal de tirar-los endavant. Fet aquest procés d'elaboració amb les direccions territorials, el servei d'infraestructures, els ajuntaments, planificació educativa, hem determinat quines són les grans actuacions que hem de fer respecte a les infraestructures educatives. Hem 24 grans actuacions arreu del territori valencià, 124 escoles i instituts nous, 124 apostes per l'educació digna, per l'educació pública, per l'educació de qualitat i que estan completament ordenades davant d'uns criteris i que seran públiques i que tot el món les podrà conèixer. Els criteris, com deia, seran els criteris objectius i clars. Quins han sigut aquests criteris? El primer, la necessitat d'escolarització, és a dir, si fa falta o no fa falta aquest centre. Comprendreu que això és la primera cosa que es deuria fer, no s'ha fet en el passat. Ens passarà que estan íntegrament en barracons acabar amb ells, per tant, dins dels 124 acabarem amb els centres que estan íntegrament en barracons i el següent criteri, l'estat dels tràmits, si n'hi havia o no hi havia processos oberts, si hi havia algun projecte elaborat o no. Seguint aquests tres criteris, el que hem fet és elaborar la llista que teniu en el dossier i que podeu comprovar en aquests 124 grans actuacions. I les hem ordenades cronològicament també, en funció d'aquesta prioritat. Estan ordenades en actuacions semestrals, el primer semestre del 2016, quan comença l'obra, quins centres volem que comencen el primer semestre, quins el segon, quins en el 17, quins en el 18 i el total, per un total de Ja s'ha ido Carlos, ¿no? centres nous a Castelló. Hi haurà també, a banda dels 32 centres a Castelló, 60 centres nous a les comarques de València i 32 també a les comarques d'Alacant. Només 22 grans actuacions des del juny del 2012 fins a juny de 2015. I en canvi nosaltres tenim previst per aquest 2016 iniciar ja 30 grans actuacions, només en aquest 2016. De fet, en els mesos que portem en el govern hem agilitzat els tràmits i hem fet possible que comencen ja 7 actuacions només en 6 mesos, quan en els anteriors anys, com deia, 2012-2015, se'n van fer per un total de 22. Un bon exemple d'aquesta eficàcia que diem.